Les pràctiques curriculars s'emmarquen dintre del pla d'estudis de la Universitat Rovira i Virgili, els quals estan dissenyats per tal que l'alumnat adquireixi les competències i els coneixements útils per a desenvolupar la seva tasca professional. D'acord a l'Espai Europeu d'Educació Superior, les pràctiques curriculars són obligatòries des de l'inici als estudis del grau d'Administració i Direcció d'Empreses. Hi ha dues modalitats de pràctiques. Unes que són les pràctiques curriculars, que són pràctiques obligatòries. Els estudiants han de realitzar un total de 600 hores, dura 4 mesos. L'estudiant té la possibilitat posteriorment a continuar la relació de pràctiques amb unes pràctiques que són voluntàries, que els diem extracurriculars perquè no formen part del seu currículum acadèmic i sempre amb un horari que sigui compatible amb el seu calendari, amb el seu horari acadèmic. Les pràctiques curriculars es realitzen durant el quart curs amb l'objectiu d'aplicar els coneixements adquirits a la universitat a través d'una estada professional a una empresa o institució. Al nostre pla d'estudis, les pràctiques curriculars tenen una càrrega docent de 24 crèdits. És a dir, un pes molt important, quasi bé la meitat del quart curs. Té molt de sentit treballar-les a un entorn real, com és el desenvolupament d'unes pràctiques a un lloc, una empresa o una institució. La universitat ha sigut més tot teòric, aprens els conceptes teòrics i saps una mica de tots els àmbits de les empreses, però realment quan fas pràctiques, quan realment pots aplicar-ho al món laboral i a l'empresa. I realment és quan te formes més i quan pots aconseguir més experiència. Fem casos pràctics, però després cada empresa té els seus programes i els seus processos i és molt interessant tindre aquesta experiència. El campus Terres de l'Ebre compta amb una àmplia oferta de convenis amb més de 200 organitzacions perquè l'alumnat pugui triar el lloc de pràctiques més ajustat al seu perfil. La ràtio sol ser al voltant de dos, és a dir, hi ha dos vegades més llocs de pràctiques que no estudiants que formulen o que realitzen les pràctiques curriculars. De la Rovira i Virgili n'han vingut 6 o 7 i creiem que és una sinergia molt positiva perquè permet que els estudiants puguen completar el currículum en treball i a les empreses ens dona una gent que està formada, que està molt motivada i que retenim i contribuïm a retenir talent aquí al territori. Ens aporta una visió fresca, il·lusió, joventut a l'equip de treball de finances, recursos humans i qualitat d'aquí a l'hospital. Les pràctiques curriculars no només serveixen per obtenir coneixements més enllà de les aules, sinó que són també, en molts casos, un inici laboral a la mateixa empresa. Un cop acabades les pràctiques extracurriculars, doncs alguns estudiants continuen una relació laboral amb la pròpia empresa on han realitzat les pràctiques. He trobat una feina que a mi m'agrada i que vull conèixer i aprendre i formar-me. Quan vaig fer pràctiques vaig estar als dos departaments, vaig conèixer tant laboral com fiscal, jo m'he quedat al departament fiscal i realment és del que més m'ha agradat i realment del que m'he quedat treballant. O sigui, he vist els dos àmbits, he après dels dos àmbits, però realment el fiscal és el que més m'ha agradat i el que he acabat treballant. Capten una visió diferent de la que tenen quan s'està estudiant, per exemple, dret tributari o comptabilitat, que es veu una visió molt estàtica, aquí és una visió molt dinàmica. La veritat és que han estat unes tasques molt variades, des de temes d'entrevistes, de qualitat, també tasques en el Departament de Recursos Humans i de Finances i donar suport en diferents tasques més de tipus administratiu. Això m'ha ajudat a veure què és el que m'agrada més i també a donar-me una idea de cap on vull especialitzar-me. Concretament, el grau d'EA del Campus Terres de l'Ebre tindríem 3 perfils diferents d'empreses on els estudiants els interessa fer pràctiques. Un perfil és l'administració pública. Molts estudiants troben interessant les ofertes que realitzen institucions públiques, com ara ajuntaments, consells comarcals. Una altra casuística d'empreses on realitzen les pràctiques són les petites i mitjanes empreses. I hi ha altres estudiants que solen triar empreses ja d'una més gran dimensió,
empreses hi ha algunes multinacionals. També és bastant demandat aquí al Campus Terres de l'Ebre és el cas de consultories i empreses d'assessorament fiscal, comptable, financer. Sempre he estat interessada en l'assessorament, la gestió d'empreses i, a més, d'aquest motiu era perquè estava per proximitat de casa, perquè està al poble. Sempre havia tingut clar que quan fes pràctiques voldria anar a una empresa gran on els departaments estiguessin ben definits. Com vull fer una especialització i encara no tinc ben clar en què especialitzar-me, vaig creure que seria molt interessant vindre aquí. Pràcticament un 90% dels ocupadors estan o molt o bastant satisfets amb els coneixements dels estudiants abans d'incorporar-se al lloc de pràctiques. Val a dir que la Facultat d'Economia i Empresa és la primera pública de Catalunya en tenir implantat i acreditat el sistema intern de garantia de qualitat. Mai s'havia fet a nivell d'administració d'empreses. Llavors, bueno, des que vam incorporar l'àrea de finances aquí ara fa un any i poc, doncs el mes de juliol ens vam plantejar fer la sol·licitud a la URB per incorporar un o diversos estudiants. Tot es fa via web, a través de la web de la Facultat d'Economia i Empresa. S'ha de complir una sèrie de requisits, però està molt procedimentat. És relativament àgil. La facultat disposa d'una borsa de treball específica pels graduats en l'àmbit de l'economia i empresa. Un 70% dels estudiants de la Universitat Rovira i Virgili treballen 3 mesos després d'haver-se graduat. Considero que és essencial i considero que encara tindrien que haver més hores de pràctiques i se tindria que fer més pràctica. Recomanaria a les empreses que tinguin alumnes, ja que així ens estan ajudant a nosaltres a veure més perfils diferents i, a més, pues, els ajudem al dia a dia.